bon inici de curs i se confirmarà al llarg de tota l'etapa que avui comença, perquè hi ha diverses inversions que se van assolir en este curs escolar. El Centre Integral de Formació Professional sabeu que són 22,6 milions d'euros. És una aposta estratègica, és un centre nou, de nova planta, per a ampliar el mapa de graus de la formació professional. Estarem en condicions, en octubre, en el proper mes d'octubre, de començar la licitació del projecte d'obra del centre. Estem parlant de 3 milions més d'euros al pla edificant d'una inversió que ha suposat la remodelació o la construcció de nova planta de 14 centres educatius. S'han consolidat 2,6 milions d'euros d'inversió per al Col·legi Mondúber. I d'altra banda, la Delegació de Competències també incrementa la inversió del Col·legi Joan Martorell, que és un altre dels col·legis que s'havia vist amb dificultats per a poder acometre la inversió. 400.000 euros més d'inversió. Tenim en marxa el xec cultural escolar, un altre any més. Tenim 2.700 xecs que s'han utilitzat ja, el que vol dir aproximadament el 37% dels xecs totals que se podien expedir, i s'han descarregat 5.800 xecs per a poder-los consumir. Una important aposta per el món educatiu, per l'ensenyament dels nostres xiquets, junt amb les nostres famílies, des del govern de la ciutat de Gàttica. I aquesta aposta important no solament se manté, se reforça, s'incrementa.